Doncs jo sóc la Carla Fontanella, treballo aquí a la Casa Orlandai, sóc treballadora de l'Associació Cultural Casa Orlandai i em dedico a la dinamització d'activitats culturals del centre. Aquesta associació fa 7 anys que està en funcionament i que està gestionant aquest equipament públic i jo fa uns 4 que hi treballo. I què feu relacionat amb el cicle de la roba? Nosaltres, dintre de les activitats que fem aquí en el centre cívic, tenim 3 eixos en els quals ens centrem sobretot, que és l'art, la convivència i la transformació social. Dintre de la transformació social hi ha totes les activitats relacionades amb el medi ambient, amb el reciclatge o amb el consum responsable i la consciència crítica de la gent, com si diguéssim. Llavors, dintre del reciclatge, nosaltres hem fet tant tallers de customització de roba, que és per allargar-li la vida a la roba que ja no ens agrada o que ja ens va petita. Després, mercats de l'intercanvi, i hem fet alguns projectes també en col·laboració amb altres entitats, ONGs o centres cívics relacionats amb el tèxtil. Com va ser un programa que vam fer que es deia Quina tela, que ho fèiem conjuntament amb altres entitats, que el que volia era generar un discurs crític envers la roba. De dir, abans d'anar a comprar la roba, pensa a on ha estat feta, amb quins recursos s'han utilitzat, quants diners li han pagat a aquella persona que ha produït aquella roba. I llavors tot això es feia al voltant d'un espectacle que es deia Quina tela, que està fet per la revista Opcions, que és una revista molt bona amb temes d'alternatives socials i de consum, i això. Llavors, ja més o menys has començat a dir, però com podríem considerar una alternativa a això que feu davant del cicle globalitzat de la roba? Doncs el que nosaltres intentem fer des d'aquí, més que donar una alternativa, és donar recursos o donar informació perquè la gent sigui això, que tingui una mica més de criteri a l'hora d'anar a comprar. Que potser remoure una mica per dintre la gent de dir realment necessitava 3 jerseis o amb un ja en tenia suficient. Llavors, a part del reciclatge, que creiem que és molt important també, és el no consum. Vull dir, sempre es pot reciclar, però directament, si no ho compres, segur que no s'haurà de reciclar després. Exacte. Molt bé. Si més no ser conscient del que estàs comprant, sempre. Molt bé. Llavors, ja per acabar, digues una frase als alumnes de les escoles de Catalunya per motivar-los a ajudar a millorar el cicle de la roba. Doncs que el que estàvem parlant fins ara, que està molt bé que aneu a la moda i que a la gent li agradi anar amb un tipus de roba o un altre, però sempre i quan sigui conscient del que significa això, que tot té unes repercussions, tot té unes conseqüències i que està bé fixar-nos amb l'etiqueta, fixar-nos amb això, mirar el nostre armari i veure què hi ha i això, que anem en compte una mica, que estem amb un consum desmesurat. Ja, desmesurat, sí. Doncs molt bé, moltes gràcies. De res.